Hello everybody, this is Premià de Mar. We are in the Catalan coast near Barcelona. We are at the beach in front of our high school, and we are 19 humanistic high school students from the Institute Premià de Mar. Our teacher of Ancient Greek, as well as the organizer and the responsible for reading this, is Margarida Capallà. In this book, Odysseus swims ashore on the island of the Phaeacians, shall we? Naked and exhausted, he hides in a pile of leaves and falls asleep. The next morning, awakened by the laughter of girls, he sees the young Nausicaa, who has gone to the seashore with her mates to wash clothes after Atenea told her in a dream to do so. He appeals to her for help, and she encourages him to seek the hospitality of her parents, Arete and Alcinous. Bonjour tout le monde, nous sommes à Premià de Mar, sur la côte de Catalane, près de Barcelone. Nous sommes sur la plage en face de notre lycée. Nous sommes 19 lycéens humanistes de l'Institut Premià de Mar. Notre professeur de grec ancien et organisatrice de la lecture est Margarida Capallà. Nous allons lire en catalan le sixième livre de l'Odyssée où Ulysse Odysseus nage jusqu'à l'île des Phéaciens. Chérie, pendant la nuit, Athéna se rend au palace d'Alcinoe, roi des Phéaciens, et envoie un rêve à sa fille Nausicaa pour lui donner l'idée d'aller laver son ling sur la côte. C'est un arrangement pour lui faire rencontrer Ulysse. D'aquesta manera, dormia allí el sofert divinal Odisseu, afeixuat pel son i pel cansament. Mentrestant, Atena se'n va al país i a la ciutat dels Feacis, que antigament habitaven l'espaiosa Hiperea, prop del Ciclop, uns homes arrogants que no paraven de saquejar-los, perquè eren superiors en força. Nausitous, semblant a un déu, els va fer traslladar d'allí i se'ls va endur i els va fer establir a Esquèria, lluny dels homes feinadors. Traçà un mur al voltant de la ciutat, d'edificar cases i construir temples per als déus i els repartir als conreus. Ara, però vençut per la parca, ja havia baixat a l'Hades i els governava Alcinous, coneixedor de pensaments provinents dels déus. La dea Atena, la duis d'òliva, es va presentar al seu palau, meditant el retorn per al magnànim Odisseu. Va entrar a la cambra ben treballada on dormia una noia semblant a les immortals pel seu cos i per la seva bellesa, Nausicaa, la filla del magnànim Alcinous. Molt semblant a ella, Atena, la de dulls d'òliva, li va dir, per què la teva mare et va infantar tan deixada? La roba llustrosa està desendreçada i ja tens a prop el casament, en el qual caldrà que tu mateixa te la posis i que n'ofereixis als qui t'acompanyin. Car, en aquests detalls, arriba la bona fama a la gent i en tenen goig el pare i la venerable mare. Apa, doncs anem a rentar tot just a punt i l'aurora. Jo mateixa formaré part del seguici per ajudar-te a enllestir de pressa, ja que aviat deixaràs de ser una donzella. I és que el poble et pretén el més distingit dels feacis, la nissaga dels quals també és la teva. Au, vinga, demana al teu il·lustre pare que abans de l'aurora et preparin les mules i el carro i que et dugui els cenyidors, els pebles i la roba llustrosa. Fins i tot és millor també per a tu anar-hi a dalt que no pas a peu, perquè els rentadors són molt lluny de la vila. Havent parlat d'aquesta manera, Atena, la d'ulls d'òliva, se n'anà cap a l'Olimp, on diuen que hi ha l'estatge eternament segur dels déus. Ni els vents el sacsegen, ni la pluja el mulla, ni la neu el cobreix, sinó que sempre hi ha un cel blau i sense núvols. Allí és on els déus benaurats fan joiosa estada tots els dies i on tornar la d'ulls d'òliva després d'haver aconsellat la noia. Aviat arribà l'aurora de vell tron i va despertar Nausicaa de vells pebles. Ella, admirada del seu somni, anava per les estances a explicar-ho als seus pares. Al seu pare benvolgut i a la seva mare. Tots dos els trobà dins del palau. Ella estava asseguda vora la llar, al mig de les serventes, filant llana de color porpra. A ell li va sortir el pas tot just quan anava amb els prínceps il·lustres cap al consell, on l'havien cridat els nobles feacis. Ella es va aturar vora el seu benvolgut pare i li va dir: «Papa, no voldries pas preparar-me el carro alt i de rodes reforçades per dur-hi al riu les robes preuades a rentar-les, que les tinc brutes?» A tu mateix, quan ets entre els més distingits, et plau presidir els consells portant damunt el cos roba neta. A més, tinc 5 fills a les estances.
Dos ja són casats i tres són solters a la flor de l'edat, que sempre volen anar a la dansa portant roba impecable. I de tot això me n'encarrego jo. Així va parlar, i és que li feia vergonya de fer referència al seu casament florent davant del seu benvolgut pare. Tanmateix, ell ho comprenia tot i li va respondre: «Filla, no et negaré pas les mules ni cap altra cosa. Ves, prou que els servents et prepararan el carro alt i de rodes reforçades que t'he ajustat l'empostissat». Havent parlat així, va cridar els servents, que l'obeiren tot seguit. Van preparar fora el carro mular de rodes reforçades i van portar les mules i les hi van junyir. La noia va treure de la cambra els vestits lluents i els va posar dalt del carro ben polit. La mare li va posar en una cistella tota mena de viandes, mangíbules, i va afegir llaminadures i va abocar vi en un bot de pell de cabra. La noia va pujar al carro i li va donar encara a la mare en un lacitós d'or, oli humit, per untar-se juntament amb les seves serventes. Ella va agafar les xurriaques i les regnes brillants i va colpejar les mules perquè es riessin. Es va sentir l'esbufec dels animals, que tiraven sense parar i s'emportaven la roba i la mateixa Nausica. No anava sola, la seguien al darrere les altres criades. Quan van arribar al bellíssim corrent del riu, on hi havia els rentadors que en tot temps allí eren disponibles, i una aigua abundosa i clara, i brollava sense parar, per a rentar-hi la roba més bruta. Allí les noies van desenganxar les mules del carro. Les van fer anar a la vora del riu voraginós perquè pasturessin l'herbei dolç com la mel. Van treure la roba amb les mans i la van portar a l'aigua fosca. La van tapitjar dins de les piques, fent una competició per veure qui anava més de pressa. Tan bon punt van fer la bugada i van rentar el que era brut, van estendre les peces, una al costat de l'altra, a la vora del mar, on justament l'onada solia deixar més nets els còdols vora la costa. Així que es van haver banyat i es van haver untat amb l'oli llustrós, van fer l'àpat vora la riba del riu, mentre la roba estava estesa als rajos de sol perquè s'aixugués. Quan es van atipar de les menges, de les serventes i ella mateixa, les tragueren els vels del cap i es posaren a jugar a pilota. Enmig d'elles, Nausica, la dels braços blancs, va començar una cançó. Tal com Artemis, la que es complau en el Tet, va per les serralades, o pel Tàiger, o per l'Armirat, delectant-se amb els senglars i amb les cèrboles àgils, i amb ella juguen les nimfes camperoles, les filles de Zeus, portador de l'Ègida. I Iató gaudeix en el seu cor perquè la seva filla aixeca el cap i el front damunt de totes les altres, i es pot reconèixer fàcilment, tot i que totes són formoses, d'aquella manera es distingia entre elles la donzella indòmita. Però quan ja estava a punt de tornar cap a casa, mentre enganxaven les mules i plegaven els vestits magnífics, aleshores la dea Atena va tenir una altra pensada: que Odisseu es despertés i veiés aquella criatura de bella mirada que el portaria a la ciutat dels feacis. Tot seguit, la princesa tira la pilota a una serventa. Falla la serventa i la feu anar al fons d'un remolí. Totes es van posar a cridar molt fort i el divinà Odisseu, assegut, meditava en el seu cor i en la seva ment. Ai de mi! De quina mena de mortals és la terra on he arribat? Són arrogants, salvatges i injustos, o bé són hospitalaris i tenen temor als déus. Sento com si m'hagués arribat una cridòria femenina de les donzelles, de nimfes que s'enyorguen als cims elevats de les muntanyes i les fonts dels rius i les parts descobertes d'herbari. Soc tal vegada a prop d'homes dotats de parla. Apa, vinga, jo mateix ho comprovaré i ho aniré a veure. Havent parlat així, va sortir de sota les branques el divinal Odisseu i va trencar amb la mà robusta un brot de fulles del bruscatge per cenyir-se-la al voltant del cos i per cobrir-se les vergonyes d'home. Se'n va anar com un lleó muntanyer, que confia en la seva força i que tira endavant malgrat la pluja i el vent. I els ulls li espurnegen. Aleshores es llança entre les vaques o les ovelles o les cèrvoles ferèstegues perquè el ventre li demana que penetri en un vallat ben tancat per escometre els ramats. D'aquesta manera, Odisseu estava a punt de presentar-se enmig d'aquelles noies amb belles trenes
tot i que s'anava nu, perquè la necessitat l'aclaparava. Se'ls va presentar terrible, desfigurat per la celebró. Tremoloses, es van escapar l'una cap a un lloc, l'altra cap a un altre, per les ribes que sobresortien. Només es va quedar allí, tota sola, la filla d'Alcinous, perquè Atena va infondre coratge al seu cor i li va fer fora la por dels seus membres. La noia va romandre dreta al seu davant. I Odisseu dubtava si li suplicava a la noia de bella mirada, abraçant-li els genolls, o bé si li demanava des de lluny, amb paraules meloses, que li ensenyés la ciutat i li donés roba. Mentre anava pensant, així, li sembla que era millor fer-li la petició des de lluny, amb paraules meloses. No fos que la noia s'irrités en el seu cor en abraçar-li els genolls. I aleshores va pronunciar aquestes paraules meloses i astutes. Jo et suplico, reina. Ets una dea o bé una mortal? Si ets una de les deïtats que senyoregen el cel espaiós, jo et comparo almenys amb Artemis, la filla del gran Zeus, en aspecte, en estatura i en distinció. Si ets nascuda d'algun dels mortals que habiten la Terra, tres vegades feliços el teu pare i la teva mare venerable, tres vegades feliços també els teus germans, car el seu cor no deu parar d'escalfar-se'ls d'alegria quan veuen que un plan so així entra a la dansa. I molt més feliç en el seu cor, molt més que els altres, aquell que fent inclinar la balança cap al seu costat pel dol matrimonial se t'endugui a casa seva. Jo mai no havia vist amb els meus ulls un mortal semblant, ni home ni dona. El desconcert m'aclapara quan admiro. Més un cop he vist una cosa semblant i era el plançó jove d'una palmera que s'enfilava a Delos, vora l'altar d'Apolo. Quan hi vaig anar, em seguia un gran exèrcit en aquella expedició en la qual m'havien de succeir angoixes terribles. Així doncs, contemplant aquell tronc jove, em vaig quedar meravellat força estona, perquè mai un arbre semblant no havia brotat de la terra. De la mateixa manera, dona, t'admiro i em quedo bocabadat i no gosso tocar els teus genolls. Però una pena terrible em trasbalsa. Ahir feu 20 dies que vaig fugir per la mar vinosa després que des de l'illa d'Ogígia em desplaçaren l'onada i les tempestes amenaçadores. I ara algun damunt m'ha llançat aquí per qui pateixi alguna desgràcia nova. No crec que s'hagin acabat els déus, encara me'n deuen haver preparat d'altres. Tanmateix, tu, sobirana, tingues pietat de mi, perquè després d'haver suportat moltes calamitats, ets la primera persona a la qual m'acosto, i no conec cap altre dels humans que posseixin aquesta ciutat i aquesta terra. Ensenya'm la vila i dona'm un pàrrec perquè me'l lligui al voltant, si és que, en venir cap aquí, has portat algun tros de les teves robes. Que els déus et concedeixin tot en el cor de Sitges, que t'atorguin un espòs, una casa i una bona harmonia. Que no hi ha res millor ni més útil que quan marit i muller governen una casa amb una bona avinença en els seus cors. Això produeix moltes penes per a qui els envolta. Els volen mal i molt de goig per als qui volen bé. I precisament són ells mateixos els qui aconsegueixen el bon renom. Foraster, no em sembles pas un home i noble. El mateix seu olímpic concedeix la felicitat tant al distinguis com al ronys, tal com a ell li plau per a cadascú. Sens dubte, a tu t'ha concedit també això, i cal que ho suportis fins al final. I ara que has arribat a la nostra ciutat i al nostre país, no et faltarà ni ropa ni cap altra cosa que convé que tingui un pobre suplicant que implora. Et mostraré la vila i et diré el nom de la seva gent. Aquesta ciutat i aquesta terra la poeixen el Faisis i jo sóc la filla del magnànim Alcínou, a les mans de qual és el poder i la força del Feàcic. Així va parlar i tot seguí es va dirigir a les serventes de veles de trenes. Noies, ateuros vos, cap on correu en veure un home? Potser penseu que és un enemic? Aquest no és pas un home mortal, que espanti ni tampoc ne ha de naixer cap arribi al país del Feàcic portant la discòrdia, perquè nosaltres som molts benvolguts a l'insmortal, vivint lluny, en la mar enfurismada, apartats, i cap altre dels mortals té relació amb nosaltres. Aquell, però un infeliç que ha arribat aquí errant, ara cal que l'acollim perquè tots els forasters i captallers venen de part de Zeus, i qualsevol do, per petit que sigui, els és grat. A perseverantes, doneu al foraster
menjar i beure van lluure en el riu on hi hagi un recer del vent. Així va parlar. Elles es van aturar i s'animaren les unes a les altres. Van fer seure Odisseu en un lloc arrecerat, tal com els havia manat Nàuscia, la filla de Magnanum, el Cinus. I li lliuraren per vestir un mantell i una túnica. Li donaren una Lectios d'or amb oli humit i el feren anar a banyar-se als corrents del riu. Aleshores, el divinal Odisseu va dir a les noies: «Serventes, atureu-vos lluny d'aquí, fins que jo mateix em tregui lo celebró de les espatlles i munti el cos. I és que fa temps que és lluny de la meva pell una untura. Jo no em rentaré davant vostra, perquè em fa vergonya d'estar-me nu enmig de donzelles de velles trenes». Així va parlar. Elles se n'anaren a part i ho explicaren a la noia. Així, el riu, el divinal Odisseu, va netejar del seu cos el salobre que li cobria l'esquena i les amples espatlles i es va treure del cap l'escuma del mar infatigable. Després que es rentà, tot i suntar amb oli, es posa els vestits que li havien donat la donzella Indomita. Atena, nascuda de Zeus, el va fer aparèixer més alt i més robust per veure'l. I li va fer creure, des del cap, una cabellera espesa, semblant al flor del jacint. Com quan escampa ora al voltant de la plata, un ofobre experimentat al qual Efes i Pales, Atena, han ensenyat arts de tota mena i enllesteix treballs graciosos. D'aquesta manera, Atena li va escampar la gràcia damunt del cap i de les espatlles. Ell s'apartà una mica i s'assegué a la vora del mar resplendit de la bellesa i de la gràcia, i la noia se'l mirava. Aleshores, ella va dir a les serventes de velles trenes: «Escolteu-me, serventes de braços blancs, mentre us parlo. No pas en contra de la voluntat dels déus, que s'enyorgava en l'Olim, aquest home ha vingut a parlar amb els feacis semblants als déus. Certament, abans em semblava que era un miserable, però ara s'assembla als déus que posseixen el cel espaiós. Tant de bo un home així pogués ser anomenat espòs meu vinit aquí, i li agrada de quedar-s'hi. Apa, serventes, doneu al foraster de menjar i de beure». Així va parlar. Elles l'escoltaren atentament i li feren cas. Ràpidament van posar menges i begudes a l'abast d'Odisseu. Certament, hi bevia i menjava forçament el sofert divinal Odisseu, car feia temps que estava dejú de menjar. Nausica ensenya a Odisseu el camí cap a la cita. Tot seguint, Nausica, de braços blancs, va tenir una altra pensada. Després d'haver plegat la roba, l'anava a posar en dalt del carro magnífic i va enganxar-hi les mules d'un glot fort. Ella mateixa hi va pujar. Va animar Odisseu, el va cridar pel seu nom i li va dirigir la paraula: «Foraster, aixeca't, anem cap a la cita. Jo mateixa et guiaré cap al palau del meu pare senyor, on t'asseguro que veuràs els més nobles de tots els feacis. Amb tot, com que no em sembla que siguis un estúpid, actua de la manera següent. Mentre anem pels camps i pels conreus dels homes, vés a pas lleuger amb les serventes darrere les mules i el carro. Jo t'ensenyaré el camí, però quan haurem arribat al capdamunt de la ciutat, al voltant del qual hi ha una muralla alta, veuràs que hi ha un vell port a cada costat de la vila, i l'entrada és estreta. Les naus corbades les tenen tretes de la mar arran del camí, però tothom té un lloc per deixar la seva fora de l'aigua. Allí a la vora, al voltant del magnífic temple de Posidó, hi ha l'àgora empedrada, amb lloses portades d'una pedrera ben encastades. Allí preparen els ormells de les negres naus, les cordes i les veles, i rebaixen el gruix dels rems. Els feacis no es preocupen ni l'arc ni el buirat, sinó els pals i els rems de les naus, i les embarcacions ben proporcionades, amb les quals traspassa l'orgullós mar de la Sambrosa. Quan serem dalt, doncs, vull evitar els comentaris molestos. No fos cas que més endavant algú en fes retrets, perquè a la vila hi ha molts xafarders. I potser algú, el pitjor, en trobar-se amb nosaltres, parlaria així: «Qui és aquest foraster tan ben plantat i tan alt que s'ha vist? On l'ha trobat? Potser serà el seu marit, o bé ha donat hospitalitat a algú, arran en la seva nau, procedent de terres llunyanes, perquè aquí a la vora no hi ve ningú. O potser és un déu desitjat que li ha baixat del cel mentre l'embocava i el tindrà per sempre al seu costat. Millor si ella mateixa ha trobat marit anant a un altre lloc, perquè aquí en el seu país menysprea els feacis que la pretenen, encara que siguin molt nombrosos i il·lustres. Així parlaran, i per a mi aquestes paraules serien una injúria. També jo censuraria un altre que fes coses així i que, a desgrat dels seus, a sent vius pares i mare, es barregés amb homes abans d'arribar a fer públic el seu matrimoni. Foraster, tu fes cas de les meves paraules i ben segur que aviat aconseguiràs el meu pare escorta i mitjans per al retorn del teu país. Trobaràs vora el camí un bosc esplèndid de tena, ple de pollancres negres. Hi raja una font i a la vora hi ha una prada. Allí hi ha la finca del meu pare i la vinya florent, tan a prop de la ciutat que si algú cuida se'l pot sentir.
Espera't allà assegut, una estona, fins que nosaltres entrem a la vila i fem cap al calçarci del pare. Aleshores, quan creguis que nosaltres hem arribat al palau, ves cap a la vila dels Feacis i pregunta pel casal del meu pare, el magnànim Alcinous. És molt fàcil de reconèixer. Fins i tot ho portaria una criatura petita. No és gens semblant a les cases dels altres Feacis, de tan vell com és el casalci de l'heroi Alcinous. Així que t'aixopluguin la mansió i el pati. Traspassa'ls ben de pressa fins que arribes a l'estatge de la meva mare. Ella sola està asseguda vora la llar, a la claror del foc i l'en focs de llana de color porpra. Una meravella de veure. Repenjada en un pilar, la serventa s'asseu en el seu darrere. També hi ha la vora el seient del meu pare, en el qual veu vi assegut com un immortal. Quan hi passis pel davant, allarga les mans dels genolls de la meva mare perquè tu, content, vegis aviat el dia del teu retorn, encara que siguis molt lluny del teu país. Si ella se't mostra benèvola en el seu cor, tingues esperança que aviat veuràs els teus familiars i arribaràs al teu casal ben construït i a la teva terra paterna. Havent parlat així, colpeja amb les xurriaques lluents les mules. Aquestes aviat van deixar els corrents del riu. Trotaven molt bé i anaven a bon pas. Nausica aguantava les regnes, perquè les seguessin a peu les serventes i Odisseu i feien el fuet amb seu. El sol es va pondre i arribaren al veig fosc consagrat a Atena, on es va seure el divinal Odisseu. Ell va invocar tot seguit la filla del gran Zeus. Escolta'm, filla de Zeus, portador de la gira. Indomita, ara fes-me cas, ja que abans no m'has escoltat. Mentre sotsobrava, quan l'inclit, sacsejador de la terra, feia donar mitja volta a la meva embarcació. Concedeix-me d'arribar al país als feacis com a amic i digne de compassió. Així va parlar suplicant i Pal·las Atena va escoltar. Tanmateix, no se li va fer present al seu davant, perquè li feia respecte al germà del seu pare, que estava terriblement irritat contra el divinal Odisseu fins que arribés al seu país.